córrer a la propera cursa solidària del País del Cava. Crec que és una bona oportunitat per fer esport i ajudar els altres, així que no us la perdeu. Córrer, poder alguns no correrem, però caminant també s'hi pot anar i té un final molt feliç, que és una copeta de cava. La Setmana del Cava col·labora amb la Marató de TV3. Per tant, el que heu de fer vosaltres és apuntar-vos. Vinga, correu i apunteu-vos. Correu a apuntar-vos a la Marató! Correu, apunteu-vos. Sí, Vinga, correu! correu ara, correu-vos. Correu-vos. Ah, no, correu. Correu! Ah, correm! Cap allà. No, cap allà, no, cap allà, cap allà, cap allà. Correu. Correus.